Comencem la segona part de l'Àrtic, avui en companyia d'una actriu, dramaturga i directora que aquests dies serà al Teatre Lliure per partida doble, de fet. Es tracta de la Carla Rovira, que ja tenim al sofà per parlar avui de la reposició d'Hug, El so de les esquerdes, i també de la seva participació al cicle Clàssics Degenerats. Què tal, Carla? Bona nit, ben trobada a l'Àrtic. Bona nit i moltes gràcies per convidar-me. Escolta'm, parlem del Teatre Lliure, no? Com a espai. No sé si és allò, espai mític de la ciutat. A tu els espais representatius, tenint en compte que has fet, per exemple, molt teatre de carrer, t'imposen molt o en el fons te la jugues sempre, sigui el format que sigui? A veure, m'imposen el sentit que el Teatre Lliure té un nom i que és un espai que jo he de dir la primera vegada que hi he pogut accedir. Per tant, clar, clar. Després de 8 anys de professió, dir per fi entro al Teatre Lliure imposa, imposa bastant. Però a part d'això, molts nervis, perquè això res, és el cap de setmana que ve i l'altre, com qui diu. Moltes ganes. Jo crec que per sobre de tot hi ha moltes ganes de poder ensenyar Hug i també de poder veure això dels clàssics degenerats que farem, aquest experiment. Bueno, el Lliure ja ha fet uns cicles de lectures, però aquest cop amb la temàtica de la perspectiva de gènere. Per tant, amb moltes ganes de veure què passa amb això. En parlarem avui abastament, però abans, si et sembla, Carla, fem un breu perfil de la teva trajectòria professional. La Carla Rovira és una gironina que es defineix a si mateixa com a actriu, creadora i gallina. I tot i que no sabem ben bé a què es refereix, queda clar que, a diferència d'aquesta au, la Carla ha sabut emprendre el vol. Des dels seus inicis com a actriu formada a l'Institut del Teatre fins al seu debut com a dramaturga, amb què va guanyar el Premi FAT. Més tard vindria la reivindicació de la memòria històrica a Màtria i la reafirmació d'un crit feminista i molt punyent a Hug, El so de les esquerdes. Ara es declara dona lliure i degenerada al Teatre Lliure i nosaltres ho aprofitem per portar-la a l'Àrtic, on sabem que només amb la cultura acabarem amb les discriminacions, també les de gènere. De fet, Carla, no sabem... Ella reia, mentre es veia a si mateixa. Això és la teva creació pròpia. Clar, no sabem ben bé a què et refereixes quan dius que ets una gallina. Ho vinculava amb aquestes imatges que vèiem del Most of All You've Got to Hide It from the Kids, que vas presentar al Festival del Carrer a Tàrrega. Però què té aquesta au que tant t'agrada, la gallina, que t'identifiques? Ostres, en realitat crec que és una mica un caprici. De fet, reia perquè pensava, quina trajectòria, veure una verge, una gallina... Una gallina. Realment. I tot al final té a veure amb que en algun moment del procés de creació dic, vull anar vestida de... Jo sempre m'havia queixat a l'Institut del Teatre quan feia d'actriu, que sempre em vestien fatal i que mai em vestien de guapa, però és que quan he començat a crear jo, molt guapament em vesteixo de gallina, de verge. Però sí que per mi, bueno, a l'espectacle aquest ho deia, que jo havia volgut fer renéixer com un au fènix, però vaig decidir que preferia ser una gallina, que era una mica més glamurós. I que sempre hi ha aquesta pregunta... I, de fet, és una cosa que en Màtria em va... O sigui, ningú, aquestes coses com de creació només les saps tu, no les sap ningú més, però tenia molt de sentit, clar, que hi hagués Màtria després, perquè passàvem d'una gallina, que hi havia el dubte de què és abans l'ou o la gallina, i després passàvem un cercle. I això, hi ha una frase de la Sarah Kane que diu, no et preguntis mai què va abans, si l'ou o la gallina, sinó que la forma geomètrica perfecta és el cercle perquè tothom està a la mateixa distància del centre. Són d'aquestes coses de creadora que només t'interessen a tu, però hi ha un motiu aquí, hi ha com un leitmotiv que no tinc molt clar, però hi és. Aquestes coses de creadora com a concepte m'agrada molt. Però, per exemple, sí que és cert que aquest muntatge va ser una mica el que primer va generar com un gran hit, no? El que vam posar tots una mica nom i cara a la Carla Rovira. Què tenia aquest muntatge? Perquè tenia nens i diuen que treballar amb nens no és gens fàcil, d'altra banda, és cert? Sí, però també és veritat que treballar amb adults i adultes també és bastant difícil. Va ser la primera peça de creació que jo vaig fer perquè havia estat a companyies fent d'actriu o fent producció, escrivint algun text. I va ser... Jo crec que tothom tenia una expectativa molt, molt de... Oh, i un espectacle amb nens i nenes, no? Aquesta cosa que sempre tenim una miqueta de menyspreu davant de les coses que fan les persones menors d'edat. I clar, de cop vaig fer aquest muntatge... Superdestroyer, eh? Superdestroyer, amb uns nens i nenes còmplices que m'havien ajudat molt i que van participar de la creació i va ser superinteressant. I que parlàvem del dolor, que no estem acostumades a unir aquests dos conceptes, infància i dolor, quan és bastant, bastant
normal que vagin juntes. Bé, en qualsevol cas, això ja fa uns anys. A partir d'aquí, la Carla, amb aquest primer espectacle de creació, va seguir fent les seves creacions, les seves disfresses diverses, els seus espectacles personalíssims. I ara avui t'hem convidat perquè hem pensat, mira, tenim una doble excusa perfecta. La primera és que, de cara a aquest cap de setmana, comença dins d'aquest cicle Dones Lliures, el Teatre Lliure, aquest Clàssics Degenerats. Explica'ns una mica en què consisteix, entenc que són lectures dramatitzades, com es degenera un clàssic, com t'ho has plantejat tu? Bé, la Cris Clemente, que és la coordinadora de les lectures, ens va fer una proposta a les 8 dramaturgues, que era: agafeu un clàssic amb la perspectiva de gènere i feu el que vulgueu, sou lliures, sou dones lliures. Molt bé. I llavors cadascuna s'ha aproximat una miqueta com ha volgut. Per dir-te alguna cosa, doncs la Marília Samper ha agafat Macbeth i simplement li dona un final a Lady Macbeth, és a dir, no és que canviï l'obra, sinó que afegeix un epíleg. La Denise Duncan ha agafat Otello i posa el tema de no només del gènere, sinó de la raça, a dins d'això, o jo, per exemple, he agafat Electra i, bueno, pues, simplement tinc ganes d'explicar com volem matar Agamemnon, que és una escarosa i es mereix la mort. I llavors cadascuna, vull dir que aquí hi ha 8 grans dramaturgues al darrere, cadascuna ha fet una miqueta el que bonament ha pogut i ha volgut. Aquí les veiem, mencionaves algunes com la Denise Duncan o la Marília Samper, però trobem també, no m'agradaria deixar-ne a cap d'elles, a la Carol López, a la Carla Torres, a la Clàudia Sedó, a la Marta Butxaca i a la Lali Álvarez, a part de tu. Tu deies que s'ha agafat la figura d'Agamemnon, en aquest cas, però clar, tot això ve i el cicle parteix de la base de que el teatre clàssic originàriament és terriblement masclista. Ho estem fent una mica millor avui dia? O... Jo crec que no. Jo crec que està bé que hi hagi aquests cicles de... A veure, en general, no. Sempre hi haurà grans sorpreses i grans coses meravelloses, però sí que hi ha una manera d'entendre i d'aproximar-se als clàssics des del meu punt de vista així general, que és com és la norma, és el cànon, i és una cosa... Hi ha una espècie de purisme darrere dels clàssics i penso que hem de començar a trencar-los, perquè igual que ja no fem les tragèdies gregues amb cotons, doncs per què no hem de canviar les coses, no?, en aquest sentit. Fins i tot a nivell de dramatúrgia, no? Repensar el context històric i social. I sobretot perquè, per sort, estem començant a entendre que el patriarcat ens ha ensenyat que l'universal és el mascle, i ja no dic l'home, el mascle, més el concepte mascle, i estem començant a trencar una miqueta amb això i entendre que la societat és una mica més diversa i complexa, i que totes les identitats tenim dret a ser-hi representades. Llavors, doncs Hamlet a mi no em representa gaire, segurament em representa més Ofèlia, no?, per dir-ho. Clar, tot això serà, per dir-ho bé, o sigui, són els dies del 17 al 20 de gener. Són, de fet, una forma d'aproximació textual per alliberar-los de les connotacions de gènere, com deies tu, i perquè estigueu al cas, són 6 passis de 2 sessions que cada sessió agrupa 4 lectures dramatitzades, no? Sí, dijous i divendres, veus, imaginem-nos que hi ha el grup A i el grup B de lectures. Dijous veus el grup A, divendres el grup B, i dissabte i diumenge pots veure A i B i A i B. I fas una marató absoluta de nova dramatúrgia. Exacte. Bé, sigui com sigui, això és una de les coses que et portarà al Teatre Lliure, imminentment, aquest cap de setmana, però res, ja de cara al 23 de febrer, 4 dies, torna un espectacle que veu crear amb les Impossibles i que és un veritable crit, podríem dir. Té el cap immobilitzat per un braç aliè. Tu sents un esbufec darrere teu. Sí, l'esbufec diu: oh, sí, princesa, sí. T'agrada, oi? Diu: sí, que és bona. Per mi el lament és el cant del dolor. Les Impossibles, i tu veu parir aquesta idea, estem parlant del grec del 2017? Sí, 2017. Sí, vull dir que fa un any i mig, va passar per la Seca, ha rodat per tota Catalunya, i suposo, Carla, que és el típic espectacle que diries: tant de bo no l'haguéssim hagut de fer mai. Exacte. Bé, és una de les coses que diem entre totes. Tant de bo no fos necessari aquest espectacle. És una pena que sigui necessari. De fet, hem creuat el 2019 i segueix sent necessari, no? Vull dir, cada dia veiem notícies terribles de la violència que vivim amb les dones. I bé, és... De què parla UC? Si algú diu, de què va a UC? Perquè hi ha coreografia, hi ha dansa, hi ha text, hi ha ràbia, hi ha... Clar, partim d'un espectacle que intenta adreçar el que és les violències sexuals. Llavors, el que intentem ensenyar són pedaços d'aquestes realitats, perquè normalment parlem de la violència sexual, però són les violències, són molt diverses, cadascú les viu de manera diferent. Clar.
Llavors, una de les coses que va passar, la Clara i l'Ari, que són les impossibles... Clara Peia i Ariana Peia. Tenien ganes de treballar sobre el tema, es van ajuntar, doncs, tenien un equip d'una psicòloga, hi havia una sociòloga, gent de la militància feminista, etc. Llavors jo em vaig sumar al carro i després l'Olga, la Júlia i la Maria, i vam començar a xerrar de totes aquestes coses, des de les coses que ens semblen més llunyanes, com pot ser el psicòpata violador al carrer de nit que surt a les pel·lis, per dir alguna cosa, a les pròpies vivències que hem viscut nosaltres. No? I llavors intentem mostrar una miqueta aquestes coses perquè la gent ho pugui empatitzar, fins i tot pugui reconèixer les violències que ha viscut, perquè jo crec que de vegades passa això, que no les reconeixem, i d'altra, començar a fer una miqueta de pedagogia, de dir no violes i no mates, que al final sembla una evidència, però no ho és. No? Clar, deia la Clara, el problema que ens trobem, per exemple, digue-li problema, digue-li circumstància, és que un gairebé 85% del públic d'aquest espectacle és femení, quan hauria de ser una mica a l'inrevés, no? Fins i tot, per conscienciar també els homes. Però passa això, jo penso que, com que l'universal és mascle, no? Quan hi ha un espectacle en què surten 5 dones a sobreescena, en què l'equip creatiu està pràcticament tot formulat per dones, sembla que sigui una cosa particular per dones. No? Això és una cosa que la Virginia Woolf ja es plantejava fa 100 anys. Però hi ha aquesta cosa de dir, la violència sexual és algo que vivim tothom, des de la base de la supervivència, però també des de l'exercir la violència sexual. I aquesta és la part que no ens ve de gust mirar, no? Qui ha exercit en el seu moment violència sexual cap a un altre, quan exercim violències. Aquí és on hem de fer l'autocrítica més forta, perquè és que jo em puc intentar-me tota la vida perquè no em passi res, però com que la violència el que té és que és arbitrària, i tu ets un número i un dia et toca, un dia no et toca perquè has tingut sort, doncs el que hem de començar a fer és adreçar especialment a tots aquests senyors que han crescut en aquesta cultura de la violació, igual que jo hi he crescut, però és que cadascú ens ha tocat un paper diferent, no? Si tu mires les pel·lícules, les dones violades i assassinades sempre eren dones i els mascles forts i xungos eren homes, no? Llavors, nosaltres ens representem de manera diferent i hem de començar a adreçar també aquest tipus de representació per no reproduir-lo, bàsicament. El 23 de gener s'estrena. Hi ha algun petit canvi o introduït alguna innovació? L'hem retocat perquè jo penso que les creacions, a mesura que les vas vivint i les vas veient, els hi pots, o sigui, fan suflé. Llavors el que estem fent és que faci suflé, no? Al principi era tot molt... No és que fos més cru, però sí que... A nivell artístic parlo, sobretot. Jo crec que la temàtica segueix sent la que és. Però sí que m'he intentat trobar una miqueta més de cohesió en tot plegat. Això serà, com dèiem, el 23 de febrer. I us he de dir que les entrades... Ai, de gener, perdoneu. I les entrades estan volant. Vull dir que quedeu avisats, avisades. I ara, si et sembla, fem un petit salt en el temps, perquè molt abans d'arribar al Teatre Lliure, molt abans de fer espectacles de creació, la Carla Rovira, actriu, feia coses com aquesta. Espléndida. No estáis conmovida, Alteza. Conocía la historia. Enseguida lo sabrás, hija. No hay día más. Això és La feíssima enfermedad y muy triste muerte de la reina Isabel I, un espectacle que interpretaves amb la Calòrica, que vas fer, crec, Carla, just després de sortir de l'Institut del Teatre. De fet, ens vam jubilar de l'Institut amb aquest espectacle. Us veu jubilar. Ens vam jubilar, d'allà et jubiles. O sigui, l'experiència que et dona és de jubilació. I d'aquí se'm deriva la pregunta, crec que en el teu cas, molt necessària. Què vas aprendre a l'Institut del Teatre? O què vas desaprendre? Jo crec que el més important, i té molt de valor, jo vaig aprendre el que no volia fer. I això ja és aprendre molt, és a dir, li poso molt de valor, no és dir, oh, això no, li poso molt de valor sortir d'un lloc com a mínim dient això no ho vull. I el que passa, jo noto molta diferència, jo em vaig jubilar fa uns 10 anys, no? Noto moltíssima diferència. Jubilar és llicenciar, exactament, d'acord. Però vull dir, ja només el fet de com es parla d'abús de poder ara, com el feminisme està prenent els carrers, les vides, els cossos... Només jo veig totes les vivències que vaig viure fa 10 anys i a dia d'avui això ja s'està criticant. Per tant, penso que era un moment convuls en què tu volies arribar a un lloc, un objectiu, vivim una situació... O sigui, vivim una professió que és molt precària, per tant, els llocs que són de feina estan supercobejats... Bueno, era un espai una miqueta difícil. Però jo també és veritat que m'ho vaig prendre amb molta calma perquè vaig repetir, després me'n vaig anar i vaig tornar i m'ho vaig prendre amb molta calma. I a mi això em va anar molt bé, per prendre una mica de distància. La competitivitat no està feta per tu, eh? No, a veure, jo també soc molt competitiva, vull dir que ho tinc dins, però com que veig que és molt xungo, intento fer una passa enrere de tant en tant, perquè si no em perdo. Escolta, i en quin moment de la teva vida professional vas decidir que faries a la teva mare actriu, Carla? Doncs mira, estava a Brussel·les visitant uns amics, fent-me una dutxa, i vaig pensar... Vull que la meva mare surti una obra. Estem parlant de Màtria. Estem parlant de Màtria, però va ser literalment a Brussel·les, vaig dir, oh, jo vull fer-ho, això.
I contràriament al que dic a l'obra, que després, ara m'estic fent un spoiler a mi mateixa, però contràriament va ser molt fàcil convèncer-la. Aquí estem veient imatges, és una història sobre les vivències de la teva pròpia família durant la Guerra Civil, sobre els perdedors de la Guerra Civil. Suposo que no és una feina gens fàcil. Ja no dic treballar-ho amb la teva mare, allò directament, sinó rememorar aquestes coses doloroses, no?, per un quadre familiar. Bé, jo penso que primer perquè quan és a nivell familiar sempre és una petita catàstrofe emocional, molt interessant i molt, molt recomanable. I l'altre, te n'adones de per què no... Perquè hi ha gent que no té ganes de mirar el passat, perquè és molt dolorós. Vull dir, jo estic investigant la generació, no la meva anterior, sinó l'anterior a la meva, la generació de la meva àvia. I és una generació que sembla que estigui molt llunyana quan en realitat està molt a prop. I te n'adones de per què totes aquestes històries silenciades no arriben, perquè és dolorós. A mi m'ha afectat i jo, la persona que estic buscant, ni la vaig conèixer. El tiet de la meva mare, que el van afusellar el 39, per tant, no el vaig conèixer mai. I també te n'adones de tots aquests silencis, com construeixen dinàmiques familiars i socials, també. Que això també és molt interessant de veure. La meva mare no el va conèixer mai, el seu tiet, però li diu el tio. Igual, no? Vull dir, són aquestes coses que dius, aquestes figures que volem oblidar de vegades i que no tenim ganes de recordar, segueixen existint i tenim uns mecanismes, no?, per recordar-los. Per tant, és important posar-li una mica de foco. I a més, canviant aquest títol, és a dir, canviant la pàtria per la màtria, no?, també aquí reivindicant la figura femenina, que per tu també és una cosa, crec, que bastant essencial. Per mi, bàsicament, és que va arribar un moment que vaig pensar... Això des de quina perspectiva tu estàs mirant? Sempre buscant a l'home màrtir, a l'home heroi, i de cop vaig dir... I jo, el que parlo sempre de referents, el que vull dir, que quins són els nostres referents, quin és el referent universal que nosaltres creiem i quin és el referent particular, no? I com a dona particular que he de ser, com és que sempre em fixo en els homes universals. De fet, vaig anar a veure dins dels Dones Lliures el comandante Ariane de l'Alba Sotorra, el documental aquest, que segueix a un grup de les IPJ, que són unes guerrilleres kurdes, i pràcticament només fan aquest seguiment a les dones. I era... És que és interessant, hem de visibilitzar totes aquestes altres històries, perquè si no nosaltres només ens quedem amb uns titulars molt concrets i veiem maneres de subsistir i de generar vida diferents. I per això els clàssics degenerats ens ajuden a treure aquest gènere. A part d'aquests clàssics, tu vas estrenar a temporada alta a Girona, a casa, eh? Per tant, jugaves a casa, a la Calla Hamlet. Calla, què tal l'experiència d'estrenar a casa? Bé, estrenar a casa sobre la llibertat d'expressió en un moment tan difícil com aquest. Te n'adones que estem en un moment molt difícil. Jo diria que, bàsicament, el procés va ser molt complicat, va ser molt difícil, perquè depèn de quines tecles toques, ostres, tots de cop ens posem molt nerviosos, no? I llavors te n'adones, aquesta mítica frase que dius que acabarem sent Turquia, jo penso que ja hi som i no ho estem veient. Aquest és un greu problema, que és que realment la censura ja es posa als espais d'assaig, ja es posa als espais d'exhibició, i estem preocupats, tothom, és a dir, si poden perseguir el Baltònic, poden perseguir a la Cassandra, puc ser jo, no? Que de fet era el lema demà pot ser tu. Jo crec que tothom tenim aquesta sensació de por a dins. Escolta, acabem ja, no sé si aquest Hamlet Calla el podrem veure a Barcelona aviat. De moment és temporada alta i es va quedar allà i ha de ser un esdeveniment d'un dia. Bé, doncs, dir-te només que vagi molt bé, que només una última pregunta, com a membre del col·lectiu Dones i Cultura, que veu apretar, diguem-ne, i veu demanar la dimissió de Lluís Pasqual, creus que les coses han anat bé? La valoració del que va passar tot plegat, ara farà gairebé més de mig any? Jo crec que no vam anar prou profundament, perquè penso que era un moment adient per tenir certs debats, i els debats s'han de tenir a dues bandes. Quan no es poden tenir aquests debats i aquests diàlegs, doncs llavors tu pots seguir dient, jo penso això, però hauria estat bé que per transformar les dues posicions han de poder dialogar i arribar a una tercera part. No? T'agradaria ser directora del Teatre Lliure? Sí, m'agradaria ser directora del Teatre Lliure, m'agradaria. Doncs res, d'aquí no res, sabrem el nom a veure. De la... Per tu has presentat, diguem-ne, com a... No es pot dir, d'acord? D'acord, no puc dir res, deixem així. Però tant de bo tinguem bones notícies ben aviat. Tant de bo tinguem bones notícies, sí, el que sigui, que siguin bones notícies. Gràcies, Carla Rovira, molt de merda. Moltes gràcies.